Els països signants del protocol de Kyoto de 2002 es van comprometre a reduir els gasos culpables de l'efecte hivernacle i causants del canvi climàtic. El CO2, diòxid de carboni, és el principal responsable d'aquest problema. Aquest gas s'emet a través de les fonts d'energia combustibles, el petroli, el gasoil, el carbó i el gas natural. Les alternatives més utilitzades són l'energia solar, l'energia eòlica i la biomassa. No obstant, hi ha una font d'energia renovable menys coneguda, però que està guanyant força, ja que és extremadament eficient: l'energia geotèrmica. La geotèrmia aprofita l'energia generada a l'interior de la Terra. A partir de 15 metres de profunditat, el subsòl té una temperatura constant tot l'any d'entre 14 i 17 graus. Aquesta temperatura constant l'aprofitem tant per escalfar com per refrigerar i produir aigua calenta sanitària. L'estalvi econòmic és molt significatiu. Pensa que en una casa normal, casa que pot ser una casa unifamiliar de 150 metres quadrats, a calefactar, pot tenir un cost en gas pues, al voltant de 2.000 euros a l'any, aproximadament, de gas. I en geotèrmia estaríem parlant de 400 euros o així. Entonces, el tener un rendimiento grande nos va a suministrar una gran energía. ¿De acuerdo? Es decir, con un consumo pequeño de electricidad, nosotros vamos a suministrar un consumo grande en lo que es propiamente potencia calorífica y potencia frigorífica. Amb la instal·lació de la geotèrmia, mos estalviem els panells solars, que són necessaris per a la producció d'aigua calenta sanitària, però en este cas la tenim a través de la mateixa geotèrmia, que a més, sense el consum de gasoil, podem tenir també la calefacció. Sí que el gasto inicial és una mica més gran del conjunt, però l'amortització a llarg termini acaba sent molt bona. Una instal·lació de geotèrmia, si contem totes les sondes, si contem els captadors, contem l'equip, i tot pot trigar entre 4 i 7 anys, depèn de les dimensions de l'edifici com siguin. Però si contem a més que hi ha ajuts institucionals, doncs, bueno, doncs, potser això doncs, es va reduint. A més, si li descomptem el cost de la instal·lació que no fem d'energia solar, doncs llavors, clar, en comptes d'entre 4 i 7, podríem parlar entre 2 i 5. Podemos incorporarle el circuito de agua caliente sanitaria sin necesidad de tener una caldera, con lo que conlleva tener una caldera, conlleva tener un producto de evacuación, una chimenea, donde vamos a tener que vertir los humos que nos van al exterior. Eso no ocurriría aquí, ¿de acuerdo? Esto simplemente sería, es lo que vulgarmente llamamos una máquina de aire acondicionado, ¿de acuerdo? Una bomba de calor. Però hem de pensar que la geotèrmia no té cap combustió interna. Per tant, ni tenim ximeneia, ni tenim dipòsit de combustible, ni tenim manteniment de cremador, ni tenim manteniment del propi equip, ni tenim calcificació. Tant, doncs, bueno, doncs tota la perillositat que això genera, les revisions que s'han de passar, etc., en la geotèrmia això ens ho estalviem. A més, el ser un equip molt estable pràcticament no té manteniment, perquè tu dos intercanviadors, un compressor i una vàlvula expansora. De fet, el manteniment és pràcticament nul. La instal·lació consisteix en una perforació per fer arribar els tubs fins al subsòl. El procés es porta a terme amb una perforadora amb rotopercussió. Els metres de la perforació depenen del terreny i de la superfície a climatitzar. Una vegada acabada la perforació, s'introdueixen 4 tubs de polietilè d'alta densitat en forma de U i, posteriorment, s'omple el pou amb un material conductor. Aquests tubs capten l'energia del subsòl i la transporten mitjançant aigua mesclada amb anticongelant fins a la bomba de calor geotèrmica. Aquí trobem el secret de la bomba de calor geotèrmica. No genera energia, simplement la canvia de lloc. Tal com hem explicat anteriorment, es tracta d'un sistema reversible. Això vol dir que el procés s'inverteix segons l'època de l'any per obtenir calor a l'hivern i refrigeració a l'estiu.
La bomba de calor geotèrmica necessita per funcionar un petit complement d'energia elèctrica. Per cada quilowatt consumit genera entre 4 i 5 quilowatts en forma de calor o fred per la vivenda. Aproximadament el 75% de l'energia ve de la Terra de forma gratuïta. Aquesta relació s'anomena COP o coeficient de rendiment. Per ficar un exemple, podríem dir que una caldera de gasoil té un COP de 0,85% i una bomba geotèrmica d'un 400% com a mínim. La Terra és un gran acumulador. De fet, és l'acumulador, evidentment, el més gran que coneixem. Té milions de megawatts en el seu interior. Llavors, la geotèrmia és l'únic sistema capaç d'aprofitar aquesta acumulació d'energia que hi ha dins de la Terra i aprofitar-la de l'estiu cap a l'hivern i de l'hivern cap a l'estiu. És ecològic, d'acord? És econòmic, però sobretot aconseguim un gran confort. La chaleur n'est pas loin. No fa soroll, pots posar-ho dins de la cuina, pots posar-ho allà on te vulguis, no cal generar un espai així com una caldera, com una cosa, has de buscar un espai que sigui poc visible, que això perfectament a Alemanya les instal·len molt a les cuines. Una instal·lació en geotèrmia s'apoya en el que és pròpiament una bomba de calor. Les bombes de calor que s'utilitzen normalment és una bomba agua-agua. Què significa això? Significa que al ser agua-agua, la eficiencia que tiene la bomba es mucho mayor. Existen otras bombas que son las aire-aire. Esto sería lo que es propiamente una bomba de calor, aire-aire, ¿de acuerdo? Entonces, como podemos ver, las dimensiones de una o de la otra no son ni parecidas. Existeixen diferents programes de subvenció a fons perdut que poden arribar fins al 40% del cost total. Les condicions depenen de cada comunitat autònoma. A part, el Pla de Foment d'Energies Renovables de l'Estat té una línia de finançament ICO-IDAE 2004 per projectes d'eficiència energètica fins al 70% del cost. Escollir geotèrmia és escollir l'energia renovable més eficient i neta. És una aposta moderna que no només millorarà la nostra qualitat de vida a curt termini, sinó també el futur dels nostres fills. Capture me in flight.